La presidenta del govern, Francina Armengol, acompanyada del conseller d'Educació i Universitat, Martí Marc, ha visitat avui les obres de millora de l'IES Berenguer d'Anoia d'Inca. A l'acte també hi han participat el director general de Planificació, Ordenació i Centres, Antoni Morante, la directora general de Formació Professional i de Professorat, Maria Lorda, el gerent de l'IBISEC, Miquel Coll, i el valde d'Inca, Virgili Moreno. És molt important aquesta visita, sobretot perquè les obres ja estan començades d'ampliació d'una reivindicació de fa més de 10 anys de l'Institut Berenguer d'Anoia d'Inca, d'ampliació necessària perquè la població escolar ha crescut moltíssim i per tant és absolutament necessari. Ja han dit des del principi de legislatura que aquesta seria la legislatura de l'educació, de la inversió en educació, perquè invertir en educació és invertir en present i sobretot invertir en futur a la nostra societat i per això s'ha fet feina durant tota aquesta legislatura, no només en la millora del professorat, de contractar més professorat, d'ara tenir les oposicions, de les millores de les condicions laborals, sinó també en una qüestió que és molt important, que és la millora de les infraestructures, i per això se va fer aquest pla d'infraestructures educatives que s'està complint per part de la Conselleria d'Educació. Cal esmentar que aquest estiu també s'ha impulsat una altra actuació important al CEIP Ponent d'Inca, que serà objecte d'una ampliació que permetrà la construcció de 4 noves aules amb una inversió de 459.406 euros i amb un termini d'execució de 5 mesos. Avui és una realitat que aquestes obres d'ampliació, de millora del centre del Berenguer d'Anoia, un institut que gairebé d'aquí un parell d'anys complirà 50 anys de vida, és una realitat aquesta forta inversió que se fa per part del govern de les Illes Balears en millorar aquestes infraestructures educatives a la nostra ciutat, molt importants, perquè se dona un servei no només d'àmbit local, sinó d'àmbit comarcal. A més, també s'han fet altres millores de les infraestructures educatives del municipi. En concret, aquest estiu s'han executat actuacions de millora al CEPA Francesc de Borjamoll i a l'IES Pau Casasnoves. Entre les dues intervencions s'hauran invertit un total de 84.977 euros. En total, al municipi d'Inca s'hauran invertit per al nou curs gairebé 2,5 milions d'euros. Quin millor inici de curs que amb aquest tipus de notícies i que en aquest cas, com ja s'ha dit, estem parlant d'una reivindicació de fa més de 10 anys, absolutament necessari, tant a nivell de les places que calen a Inca per secundari com de l'espai pròpiament dit de Illes Berenguer en aquest cas, per assolir millors ràtios, per la qualitat educativa dins els centres, etc. És un tema que feia moltíssims anys que se reclamava i que gràcies a totes les feines fetes, les reunions, gràcies a que la comunitat educativa ho ha posat fàcil al centre, ha posat tota l'organització a disposició i gràcies als recursos arribats des d'IBISEC, des de la Conselleria d'Educació, s'ha pogut fer possible aquesta inversió i aquesta obra que és fantàstic que tinguem això a Inca. Les obres d'ampliació previstes a l'IES Berenguer d'Anoia d'Inca preveuen la construcció d'un annex a l'actual edifici principal del centre. Es tracta d'un important projecte de reforma que preveu l'edificació d'un volum annexat a l'edifici central on es construiran 11 noves aules, a més d'una nova escala, un ascensor, així com zones de bany a cada una de les plantes. El projecte d'ampliació permetrà també retirar 3 aules modulars que hi ha actualment al centre i donar resposta a les necessitats d'escolarització en els nivells educatius de secundària. El període d'execució previst és de 12 mesos.